Entre aquests nens i nenes hi trobem el grup dels avions, el grup dels dinosaures i el grup dels coets. Són conceptes que estan treballant dins del projecte Raval Kids, que concentra les activitats adreçades als més petits a l'òmnia del casal d'infants del Raval. En el moment de néixer, l'objectiu era promoure l'ús de les TIC, però no només des del joc, sinó també com a eina d'aprenentatge. Després, la visió es va anar ampliant. Posteriorment, doncs, vam observar que els adolescents, sobretot, quan fan els seus treballs de l'institut, es dediquen a copiar i enganxar les seves feines i ni tan sols validen el que estan copiant, no? O sigui que sovint copiaven coses incorrectes. Llavors ens va ocórrer que una bona manera de treballar això era anticipar-nos a aquest moment de l'adolescència, agafant nens petits, però va ser la idea de construir una wiki, no? I aquesta wiki li vam dir Raval Kids. La wiki és un espai de construcció col·laborativa, una enciclopèdia de coneixement. El projecte Raval Kids se'ls ensenya a treballar els continguts a través d'imatge, vídeo, enllaços, textos o àudio, i ells aprenen fent recerca d'informació a la xarxa. L'altre dia estaven fent una activitat, estaven dient preguntes que qui va inventar el primer avió, i jo vaig encontrar el que va inventar el primer avió, però no, ara no me'n recordo. Cada vegada hi ha molta informació de tot, dels avions, dels dinosaures, dels coets, i hem buscat molt nosaltres fins als avions. I quan acabem us explicarem. Es poden fer moltes coses, mirar pàgina web, jocs, coses de coets, mirar-ho. Per això ens agrada. Perquè quan vola, no podem veure l'ajuda. I els altres planetes. Quan volen, que fan foc. I s'apara quan té unes coses que no sé com se diu. El grup de 13 nens i nenes tenen entre 6 i 7 anys. Són els més petits que han passat pel projecte i això ha condicionat el ritme de publicació i els continguts que decideixen els educadors de cada grup. Les temàtiques a treballar eren molt més interessants, no? Vam treballar doncs, des d'origen dels colors, vam treballar els drets de la infància, vam treballar festes populars, vam treballar cultura, doncs tot això és molt interessant, no? En canvi, aquest any, que són nens doncs, bastant més petits, intentem treballar molt més a través del joc, a través de la imatge, no? A través de l'àudio, i és diferent. Els avanços d'aquests petits internautes es plasmen després en el blog Coses del Raval, que es manté gràcies als esforços i la participació del Martí. El blog explica el dia a dia del barri, des d'un punt de vista positiu i sense caure en els clitxers. Si, per exemple, hi ha una plaçoleta, com Emili Vendrell té una plaça en el carrer Joaquim Costa, a vegades molta gent passa i no sap ni qui és. I nosaltres, amb aquest blog, amb aquesta miqueta de cultura que anem fent, expliquem aquests detallets. El blog va començar amb l'arribada del dinamitzador actual, el Marc, que va detectar que els alumnes dels cursos d'alfabetització bàsica eren els mateixos any rere any. El Marc va voler donar una volta de rosca a la seva formació. Aleshores vaig pensar que d'aquesta manera no avançava, no? Que estaven com en un bucle tancats i no podien avançar. Els vaig prohibir poder venir més i els vaig fer la proposta de veniu però en un nou espai, no? On aprendrem més, on farem noves coses, on podreu ser més creatius, no? I aleshores vam iniciar el Coses del Raval, no? El blog aquest, que avui en dia segurament podríem dir que és el blog del punt. El Martí és el voluntari més veterà de l'Òmnia i escriu el blog des del seu naixement, a l'abril de 2007. Però no ha sigut ni serà l'últim. Es calcula que directe o indirectament al blog hi han participat unes 300 persones, de les que una cinquantena han tingut un lligam més estret. Al Martí el blog li ha servit per continuar ampliant coneixements informàtics. Jo no sabia res de res d'això, la veritat. La meva feina en una empresa era, sí, tocava l'ordinador, sabia fer anar el ratolí, sabia alguna cosa de Word i pràcticament no sabia res més. Vull dir, programes com l'Excel o buscar per internet més profundament, com m'han ensenyat aquí, no sabia res de res. I aquí vaig aprendre moltes coses.
editar algunes fotografies, treballar més amb el Word en coses que verdaderament si no t'ho ensenyen, la teva feina l'únic que fas és omplir un formulari i ja està, m'entens? I m'ha anat molt bé i una experiència molt bona i que cada dia també m'agrada més aprendre sempre més coses. Jo m'intento reciclar gràcies a el que aquí m'estan ensenyant. El casal d'infants compta amb un exèrcit de voluntaris considerable. La intenció de cara al futur, però, és que siguin els exalumnes del punt els que s'acabin convertint en voluntaris.